A tots i totes, volia contar-vos en este vídeo una cosa que m'ha passat que m'ha donat molta alegria, i és que molts de vosaltres segurament vau veure a finals de la setmana passada que eixia en les notícies a nivell nacional, a nivell autonòmic, etc., una campanya que havia pres el municipi d'Agost reivindicant la seva artesania, reivindicant un element clarament identificatiu del seu municipi i dels seus artesans i artesanes, que era el botijo, i reclamaven que mos fèrem botijo lovers i que això no està renyit en modernitat i sobretot no està renyit en la lluita front al canvi climàtic, perquè no deixa de ser un envàs reutilitzable on poder beure aigua i per tant volíem posicionar-lo com toca. A mi m'ha paregut una campanya meravellosa i la meva sorpresa i la meva alegria ha sigut quan he vingut este matí al despatx i tenia una caixa en una carta que és de l'alcalde d'Agost on me demanava fer-me botijo lover, que fora ambaixadora d'esta campanya, que intentara que en la setmana del 6 a l'11 d'abril, que és quan se celebren els Dies Europeus de l'Artesania, en les nostres xarxes socials farem una foto, un vídeo, etc. amb esta campanya. Però jo no m'he pogut resistir perquè m'ha donat molta alegria i vull contar-vos en este vídeo, jo ho faré aquesta setmana també, però ara vos ensenye el que venia a la caixa, que és un botijo, autèntico botijo d'Agost. Això és meravellós, que sapigueu que hi ha un museu que vos convide a anar, que és també espectacular, però aquí està, el botijo, este gran element tradicional, cultural, artesà, sostenible, i jo, com no, me faig botijo lover. Fresqueta.